La crisi climàtica ens demana parar. Menys cotxes, més trens. Menys motos, més bicis. Però ho veiem realista. Quin transport fa servir cada dia? Faig servir el tren, la Renfe, però sempre que puc l'evito. Autobuses generalmente. Autobús y metro. Autobús normalment més que el metro. ¿Crees que la movilidad sostenible es importante? Importantísima. Lo que tiene que ver con una cuestión no solamente en lo que está pasando ahora, sino como en futuras generaciones. I jo crec que és important, que és una mica contradictori parlar de mobilitat sostenible, però a la vegada no facilita a la gent accessos a aquest transport públic que després obliguen a seguir agafant el vehicle propi. Quines mesures creus que es podrien dur a terme perquè el transport alternatiu al cotxe fos més accessible? Ayudas del transporte. Mis hijos cogen las tarjetas y todo porque les sale más a cuenta que ir en moto o que ir en coche. Baixar preu d'autobús, posar més autobusos perquè l'anem gent com així, estrujant-se tots, i que no hi hagi el que passarà amb els trens. Creo que ya se están tomando en cuenta. Jo soc de Sant Feliu de Llobregat. Des de la perifèria, per poder accedir a Barcelona, hi ha moltíssimes complicacions. Per la salut, per la ciutat, pel planeta. A jornal.cat exposem iniciatives que aposten per una mobilitat sostenible.